La Innocentada de Manresa s'ha estrenat aquest dijous al Teatre Conservatori després de 64 edicions celebrades de manera ininterrompuda. Ni la pandèmia ha pogut amb una festa tan arrelada a la cultura manresana. Això sí, els organitzadors han hagut de fer mans i mànigues per mantenir l'espectacle en el cartell. També s'ha reduït l'elenc d'actors i actrius de 25 a 12 i el de ballarins de 18 a 11. Els dos elencs han estat treballant per separat. Un total de 12, 6 actors i 6 ballarins van actuar ahir per primer cop i els altres ho faran la setmana vinent. Una altra de les mesures és que el públic és més reduït, amb una cinquantena de persones, i la durada de les funcions també és més curta. Això, però, no ha impedit programar 24 actuacions fins al 16 de maig. La Innocentada d'enguany porta el títol Manresa Experience i està escrita pel manresà Carles Claret. Es tracta d'una farsa pionera que combina escenes amb números de ball. Aquest any se centra en la vessant turística de la ciutat, coincidint amb la voluntat del consistori manresà de convertir la ciutat en un reclam turístic de cara al 2022, moment en què es commemora la visita de Sant Ignasi de Loyola. La Innocentada d'aquest any és també la primera de la història amb dos repartiments. Tot i tractar-se de dos grups bombolla, s'han extremat al màxim les precaucions.